Hola a tothom, benvingudes a la primera sessió de Desbloqueixar la pantalla. Jo sóc el Víctor Racor i estaré acompanyant-vos durant les quatre sessions que duri aquest curs. I abans de presentar-vos el ponent d'avui, que com molt bé sabeu és l'Albert Lloreta, volia donar les gràcies a l'Institut d'Humanitats, a la Susana, a la Carme, a la Cristina, al David, per fer possible aquest curs i per fer-ho possible en format streaming. Què més? També volia donar les gràcies a l'Albert, a l'Alicia Álvarez, al Joan Ferrús i a la Luna Miguel per acceptar aquesta invitació a desbloquejar la pantalla de la qual parla el títol. I, finalment, donar-vos les gràcies a vosaltres per apuntar-vos-hi. Espero que gaudiu molt del curs i us recordo que si teniu alguna pregunta la podeu formular a través del xat i al final de la sessió jo mateix se les aniré traslladant a l'Albert. Recordeu també que si en algun moment tenim algun problema tècnic o no es visualitza bé un vídeo, sempre podeu consultar el document que us han passat des de l'Institut d'Humanitats. I bueno, comencem la sessió. En aquesta primera sessió està obrint foc l'Albert Lloreta. L'Albert es defineix com un productor audiovisual digital, però jo diria que és molt més que això. Si coneixeu els vídeos que l'Albert porta penjant al seu canal de YouTube des de fa un parell d'anys, més o menys, podeu comprovar que el que realment fa és prospecció minera de fenòmens virtuals. Els vídeos de l'Albert van al moll de l'os d'aquells continguts pensats expressament per consumir internet, que són uns continguts que moltes vegades titllem de frívols o d'irrellevants, però que en molts casos poden influir en tota una generació o fins i tot en unes eleccions presidencials. Avui l'Albert ens parlarà dels principals fets històrics que han conformat la ideologia de les subcultures virtuals i de com, en els darrers anys, l'ultradreta, per exemple, s'ha sabut perfectament com conquerir espais a internet, a cop de GIF i a cop de hashtag. Crec també que l'Albert obrirà alguna finestra d'esperança i trencarà amb el tòpic de l'Ezcan Meme, que fa referència a com l'esquerra no sap ben bé com capitalitzar les eines que internet posa al seu abast. Aquestes setmanes, el revifament de Black Lives Matter als Estats Units ha capgirat d'alguna manera aquesta tendència. Però, si us sembla, aturo aquí els spoilers i dono la paraula a l'Albert. Albert, gràcies per ser aquí. Endavant, on vulguis. Doncs, bueno, moltes gràcies, Víctor. Moltes gràcies a tothom. Crec que el primer que faré serà compartir pantalla amb una presentació. Jo sóc l'Albert Lloreta, moltes gràcies per passar aquesta tarda aquí, moltes gràcies Víctor i a l'Institut d'Humanitats i a tothom que està implicat en aquest curs i d'aconseguir fer-lo malgrat la distància del confinament. Jo, com diu en Víctor, sóc realitzador audiovisual, és a dir, faig vídeos i, per tant, jo no sóc cap autoritat acadèmica en aquesta qüestió. També és cert que és difícil parlar d'autoritats acadèmiques en una sèrie de temes que són molt, molt líquids encara, però bé, a mi m'agrada com deixar clar d'entrada això, que jo estic aquí doncs, compartint amb vosaltres una informació que es pot després contrastar i ampliar ad infinitum. Doncs això, avui parlem de la història de les guerres culturals recents que han passat una mica per sota de la subcultura d'internet, no? I com diversos moviments d'extrema dreta han aprofitat bé i han llegit bé aquest codi, aquest llenguatge, per ampliar la seva influència, no? Intentarem entendre com ho han fet i quines conseqüències ha tingut això en les nostres vides, perquè hi ha una part de la nostra vida que ja és digital, no? I també parlarem de com el disseny de les plataformes i les xarxes socials ha incidit en aquesta situació i, com deia també ara ben Víctor, obrirem aquesta finestra d'esperança i de futur una mica diferent amb aquesta possible reacció social d'esquerres que està aconseguint recuperar una certa part de l'espai. Per fer tot això, m'agradaria començar amb un exemple una mica il·lustratiu de com es desplega la subcultura online i aquestes ideologies d'una forma sovint invisible, d'acord? I per fer-ho, crec que hem de parlar un moment d'un dels seus vehicles idiosincràtics, que són el meme. Sempre parlem dels memes, o sempre els veiem, no? Els tenim molt presents, sovint, si dediquem hores a les xarxes, però no parem gaire atenció a intentar definir-los, i crec que és un bon exercici. Això seria una possible definició, no? Un meme és una imatge, un vídeo o un text, sovint amb un to d'humor, que es reprodueix, es multiplica, per les xarxes d'usuaris d'internet i sovint pateix canvis pel camí, no?
la part dels canvis és molt important. Les modificacions fan que el mem sigui a la vegada vehicle i missatge, no? I, per tant, la seva vida consisteix precisament en això, en moure's, en transformar-se i en avançar, no? El concepte, però, el concepte de mem el va inventar el famós etòleg Richard Dawkins en el super best-seller de Selfish Gene, als anys 70, pensant en com la idea més petita, semblant al gen, però de contingut cultural, no? I la seva tesi era que, de la mateixa manera que els gens es reprodueixen, les idees culturals també, i també intenten sobreviure, doncs, a través de la transmissió, no? Això són dos tipus de mems possibles, entre els milions que hi ha per escollir. El de dalt és el Dust Storm Dog, un mem que es va popularitzar el 2018, i aquest, el de sota, és l'Adios Wormhole del 2020. Això de que tinguin nom els mems també és una cosa que molta gent no hi pensa, però hi ha molta gent que ja fa un temps que està, doncs, catalogant-los i ordenant-los. En el document que us he passat com de complement de la xerrada d'avui, hi ha la web de Know Your Mem, que bàsicament fa un recopilatori interessantíssim de la història i origen de molts mems, no? Doncs també hi ha aquesta idea, mig en broma, no?, de que hi ha el cicle de la vida d'un mem, no?, que neix a 4chan. Ara explicarem molt bé què és 4chan, perquè és un dels espais protagonistes de la sessió d'avui. Es filtra i es popularitza Reddit, és un altre dels espais populars i importants en la història d'avui. Quan es filtra i es popularitza aquest mem, passa a les xarxes socials que tots coneixem, no? I aquí és la broma d'aquest vídeo i d'aquest cicle de vida, que és llavors és quan mor. El mem només un cop arriba a les xarxes socials és quan mor, i és llavors i només llavors quan els mitjans de comunicació expliquen una nova tendència i descobreixen un mem divertidíssim quan ja fa temps que mor, no? I molt més tard, molt més endavant, les corporacions l'utilitzen per intentar ser moderns en la seva publicitat corporativa. Doncs bé, avui, per tant, per començar la sessió, vull posar l'exemple d'un mem que, segons aquesta teoria, ja està mort, perquè aquí hi ha un article del País que hi fa referència, que és aquest mem dels gossos, del gos gran i el gos petit, que segurament, si teniu alguna xarxa social, l'haureu vist, ni que sigui en alguna de les seves variacions, no? El seu nom original és Swole Dog versus Chimps. La seva aplicació, doncs, consisteix en que el gos gros és molt poderós i el gros petit és molt dèbil, i el gos gros fa referència a un passat fabulós, i en canvi el gos petit, doncs és l'humà actual, que és un loser, no? Això és una de les possibilitats, perquè, com hem dit, els mems es multipliquen de llenguatge, i, per exemple, en aquest cas de la dreta, el mem no fa referència a dos moments històrics, sinó a les plantes del carrer versus les plantes de casa. En fi, el que a mi m'interessa d'aquest mem és els ingredients amb el que està fet, no? Els dos personatges són dos mems de gossos famosos. El primer és un mem més recent, del 2017, que és el Chimps, que està retallat d'un post d'Instagram. I el Swole Dog és una varietat d'un mem, que és el Doge Dog, que fa 10 anys ja que circula en diferents formes, no? Però el que a mi m'interessa avui per començar és aquesta lògica estructural, l'esquema que copia el mem que estem fent servir tots, que és aquesta tercera imatge de baix a la dreta, que és el Virgin versus Chat. La peculiaritat del mem de Virgin versus Chat, que també és anomenat Virgin Walk, és a dir, el caminar del verge, és que compara dos estereotips masculins, no? El verge i el chat, que clar, el verge és, doncs, un noi que representa que és verge, i el chat és una mena de triomfador nat musculós, no? I aquests dos estereotips formen part d'una teoria sobre l'atractiu masculí, que a la vegada forma part d'un conjunt d'idees i de pensaments d'una comunitat molt activa que s'anomena incels. Per qui no els conegueu, incel, la paraula ve de involuntari celibacy, és a dir, de celibat involuntari, és a dir, persones que, malgrat voler-ho, no poden tenir relacions amb altres persones, i bàsicament està formada per molts homes joves cis-hetero que despleguen una teoria sobre una mena de determinisme biològic físic, no? És a dir, que creuen que el físic determina la teva possibilitat de trobar parella, i Virgin i Chat, els dos personatges del mem, són simplement dos dels molts estereotips amb els que treballen i han anat desplegant, no?
És una teoria molt densa, amb un punt molt important d'ironia autodespreciant i autodestructiva i una lògica absolutament misògina, no? Creuen que les dones els deuen sexe, tenen una frustració molt gran per no trobar parella i els culpen a les dones d'aquesta situació, arriben a idees tan absurdes com considerar que els centímetres de barbeta determinen la diferència entre un xat i un incel. En fi, veieu aquí que fan una sèrie d'escales d'atractiu amb tota una sèrie no, de subelements molt, molt endreçats mentalment. És una comunitat tòxica global típica. No? I seria irrellevant, o no tindria gaire interès això, si no és perquè és absolutament perillosa. És a dir, ja fa temps que els seus membres actuen, incentiven, i confabulen i celebren tota mena d'abusos sexuals, d'agressions, d'assassinats i tirotejos. Aquí us poso tres de diverses massacres en les que han participat. Potser la més famosa és la de l'esquerra, la del 2014 islamista, en la que un noi jove de 22 anys, que es deia Elliot Rodger, portava ja una temporada llarga fent vídeos per la comunitat incel, culpant doncs, les dones del món de no voler estar amb algú tan genial com ell. No? I feia tot un relat que acabava amb una amenaça de que arribaria el dia de la retribució i de la venjança. Va escriure un manifest molt llarg i melodramàtic, que sol ser una de les característiques de la comunitat, i al final va acabar doncs, matant a sis persones, atropellant-les a ganivetades i a trets en la Universitat de Santa Bàrbara i es va suïcidar. La particularitat d'aquesta comunitat és que els altres membres de la comunitat celebren com herois aquest tipus de personatges. En el cas de 4 anys més tard, en un altre atemptat a Toronto, l'Alec Minassian feia un missatge a Facebook just abans de matar 10 persones fent un All Hail, no?, a l'Eliot Roger. Això bàsicament és un grup terrorista, però sota la innocent capa de cultura digital que amaga, no?, aquesta xarxa real i existent que acaba, diguéssim, fonent-se en tipus de memes per aquesta lògica del mem que es transforma que fem servir nosaltres. Això no vol dir en cap cas, i això és molt important, que el mem dels gossos sigui un mem incel o que, diguéssim, no l'hem de fer servir perquè ve d'on ve. No? A mi em sembla interessant entendre com funciona aquest mecanisme. Això no vol dir que les coses que venen que brollen d'aquestes fonts siguin tòxiques i dolentes, però bé, en aquest cas, per exemple, podríem dir que sí que hi ha una certa herència, no?, en la broma del gos gran musculós com el triomfador i en el petit com allò dolent i loser, sí que hi ha una idea com del físic, no?, que traspua allà i que sí que afecta al final el contingut. No? Tot això és l'exemple per entendre aquesta sèrie de preguntes que són les que vull intentar avui donar una petita resposta. Per què? No? Perquè hi ha una part important d'aquestes subcultures que estan dominades per aquesta mena d'idees, no?, masclistes, racistes, antifeministes, antisocials, de tota mena. Com funciona aquest mecanisme, aquest cicle que hem vist? No? Com funciona aquesta cadena de transmissió? Quin paper juguen les àgores privades en les que participem, que són les plataformes i les xarxes socials, i com està sent aquesta reacció d'esquerres, i si és veritat que les esquerres no poden fer menys. Per fer això, vull començar fent una petita cronologia, bé, anar a buscar un punt inicial que ens serveixi per entendre el que són diverses maneres d'entendre les xarxes socials i la vida online. I és un bon moment, penso, perquè el 2008, amb aquesta campanya del Barack Obama, hi ha una atenció global a les xarxes que de cop es converteixen en una mena d'eina revolucionària. Recordem un moment aquest vídeo que es va fer tan viral, si puc. It was a creed written into the founding documents that declared the destiny of a nation. Yes, we can. It was whispered by slaves and abolitionists as they blazed the trail toward freedom.
Yes, we can. Yes, we can. Això és el famós Yes We Can del Barack Obama, no? Aquest vídeo fins i tot no és ni oficial de la seva campanya, li va fer un músic. Però marca, aquesta campanya marca un moment en el que hi ha una esperança posada en les xarxes socials i en la internet com una eina horitzontalitzadora i realment útil per aconseguir mobilitzar políticament revolucions democràtiques, no? Hi ha aquesta idea de... recupera aquesta idea de les tecnoutopies dels 90 i sembla ser que Facebook, Twitter, YouTube siguin els mecanismes ideals, no?, per apropar una sèrie d'idees i una sèrie de valors al poder, no? Una curiositat d'aquesta època és que no és una cultura de mem, no? En canvi, és una cultura uniforme i oficial. Si feu una mica de memòria, si us en recordeu, els comptes que donaven suport a Obama, tots es posaven la seva foto de perfil de les xarxes socials. No hi havia transformació, el que hi havia era assumir, no?, que formaves part d'un exèrcit, d'una massa social homogènia, que tenia, a més, una mena d'ideari liberal bastant en termes gasosos, aquest Yes We Can, que mai acabava de saber a què referia, no?, però, en tot cas, optimista i emocional, no? I, bàsicament, jo crec que aquest punt de la història determina un internet mainstream victoriós que fa que els anys següents mitjans i persones que no estaven interessades en aquest món s'hi interessin des d'aquesta vessant. Avancem en el temps i arribem a un moment clau, jo penso, per entendre... el moment en què aquesta tendència optimista es comença comença a morir i comença a convertir-se en una altra cosa, no? I jo crec que aquest moment és aquest vídeo del 2012, que és un vídeo que es deia Kony 2012. És un vídeo extremadament viral en el qual els seus directors denunciaven un criminal de guerra ugandès que reclamava el govern dels Estats Units, no, ells reclamaven el govern dels Estats Units que actués contra aquest criminal de guerra ugandès, no? I jo crec que vull que mirem un moment els primers minuts del vídeo perquè crec que descriuen a la perfecció des de quin ànim està fet i amb quina vocació com d'agafar aquesta estela de la campanya de l'Obama i d'aquest estat optimista de que les xarxes socials ens fan un món més proper i més bo funciona, no? Mirem aquest primer fragment i el comentem. Right now, there are more people on Facebook than there were on the planet 200 years ago. Humanity's greatest desire is to belong and connect. And now we see each other. We hear each other. Grandpa, I love you. I love you. Well, I want to take a picture. We share what we love, and it reminds us what we all have in common. Dug out alive and well after 7.5 days. If you believe in yourself, you will know how to ride a bike. Rock and roll! So now technically your device is on. Can you tell? Oh, that's exciting! And this connection is changing the way the world works. Governments are trying to keep up. And now we can't test the freedom. And older generations are concerned. Many people are very concerned about tomorrow. They could get worse next year. The game has new rules. Veieu que el vídeo, doncs, també explota molt aquesta idea que entre el 2008 i el 2012 hi va haver la primavera ara, pel 15M, no? L'Occupy Wall Street. I clar, amb aquesta introducció, després desplega, doncs, aquesta crida a mobilitzar-se contra aquest criminal de guerra ugandès, que representa que això era una mena d'obsessió pràcticament personal del director, i va funcionar de meravella. És a dir, aquesta peça de vídeo és probablement la peça de vídeo més viral en aquell moment de la història. En 6 dies va obtenir 100 milions de visites. Avui, amb els grups de trap globals, doncs això potser no és tan fort, però en aquell moment 100 milions de visites en 6 dies és una bomba. Milions de persones compartien el vídeo i creien estar, doncs, formant part d'una acció molt positiva, no? I aquí és on va començar, doncs, aquest trencament
amb el mainstream. Per què? Perquè aviat va començar a generar-se un relat alternatiu a mesura que els experts de la regió i els activistes històrics començaven a trobar a veure que el documental distorsionava la realitat, que havia imprecisions, que la simplificava, infantilitzava el conflicte. Els seus directors van fer un pack de l'activista que consistia en unes enganxines i uns pòsters i es va descobrir després que el 80% dels beneficis d'aquell pack se'ls quedaven als directors i que només el 20% anava per la bona causa, no? I tota una sèrie de coses que van posar de moda dos termes ja clarament cínics i crítics amb aquesta cultura, que són aquests, l'eslactivisme i el virtue signaling. L'eslactivisme, que també se'n diu clictivisme, fa referència a aquesta lògica de l'activisme al clic, no? La forma més com còmoda de participar en una lluita i que en realitat té molt poc efecte, però és molt poca implicació, que és signar una petició online o compartir un vídeo, no? L'eslactivisme critica irònicament que realment aquí no et cal gaire més que simplement obeir un botonet i prou. I el segon concepte és virtue signaling, que bàsicament és més o menys el mateix, no? Però fa referència a que sovint a les xarxes socials les persones que decideixen compartir una lluita, compartir un vídeo o si no una petició, no ho fan perquè creuen que ajudarà de cap manera efectiva a qui afecta aquella causa, sinó per representar que guanyar popularitat entre les teves xarxes d'amics i coneguts, no? I clar, això són dos conceptes de sospita que van començar a mobilitzar un altre tipus d'estat d'ànim, que és aquest d'un cert cinisme i de dubtes sobre les intencions reals d'aquesta mena de grans moviments globals del mainstream, no? I no va ajudar gens que el director del documental, del vídeo, patís un col·lapse i el detinguessin despullat, vandalitzant cotxes i masturbant-se, perquè això el que va fer va ser una crida oberta ja als trolls, que ja feia un temps que existien a internet, però va fer una crida gran de trolls que van començar a mofar-se de tothom que havia compartit, diguéssim, sense pensar gaire, una mica críticament el vídeo, no? Aquests trolls, sempre entre la denúncia de cínica, no?, i la petita paròdia d'un fenomen de masses, s'organitzaven a 4chan i bàsicament el que feien era coses com aquesta, no? Agafar la fotografia, un fragment d'una pel·lícula, d'un actor d'una pel·lícula que em sembla que és Predator, i deien: pongeu aquesta foto al Facebook i compartiu-la, en plan, aquest senyor m'encanta, i simplement gaudiu, no? I realment els hi funcionava perquè la gent veia aquest senyor, es pensava que era el Coni i començaven a insultar a la persona que havia penjat la fotografia i els que l'havien compartit, etc. Veiem aquí, doncs, hi ha un cicle, no? Un cicle del mainstream blanc a un cinisme més fosc que es fa des dels marges amb una intenció que no és ben bé, que és com d'enriure-se'n dels altres, amb un punt més fosc, i aquí ja es marca un primer estadi d'una guerra cultural que durarà bastant de temps. D'aquesta guerra cultural en parla molt bé i de forma molt profunda un llibre que clarament és com la Bíblia, té detractors, però és la Bíblia de moment que explica i teoritza sobre tot això, que és el Kill All Normies de l'Angela Nagel, el qual intenta, en aquest fragment, parlar una mica de des de quina perspectiva aquest troll s'activa, no? En aquest cas de Coni i d'altres. Ell, el troll, busca mofar-se d'una seriositat i d'un autoafalagament moral del que semblava una cansada conformitat intel·lectual liberal funcionant a través de l'establishment polític liberal. És a dir, aquí es comencen a barrejar amb conceptes com mainstream, establishment, amb valors liberals i una certa mandra del clictivisme i de les xarxes socials, no? Recordem que és important entendre l'estat d'ànim també d'aquest moment en què tothom està invertint moltes energies a les xarxes socials. És el boom del clickbait i del contingut brossa ràpid, és l'època de 10 coses que no sabies de BuzzFeed, i diguéssim que les comunitats d'usuaris d'ús comencen a sentir una certa saturació d'aquest mercat i es comencen a sentir com
envaïts en el seu espai natural. No? Els usuaris que ja feia molts anys que coneixien molt les subcultures d'internet, de cop veuen que gent que altra gent està com entrant al seu territori, i això determina una mica doncs, aquesta lògica que acaba en aquest concepte que és normi. El normi és aquest que és l'outsider, és el que obeeix les ordres del mainstream, el que comparteix amb fer cega el vídeo del Coni 2012, el que parla de les subcultures des de fora. No? És molt interessant el concepte de normi perquè també explica molt bé com s'han protegit aquestes cultures, després en parlarem. I per fer-ho, crec que arriba el moment de parlar un moment de dos plataformes que són molt rellevants en tota aquesta història, que són 4chan i Reddit. Totes dues són encara avui en dia molt importants i determinen molt tot allò que acabem consumint i tot allò que acabem compartint tots els usuaris. No? 4chan. 4chan, en realitat, és una cosa molt senzilla, que és un bulletin board. És un tauler d'anuncis organitzat per diferents subfòrums, per dir-ho així, en els quals la gent comparteix fotos de coses en relació a aquell subfòrum i les comenta. Tan senzill com això. En el seu origen, el 2003, si no m'erro, el 4chan bàsicament servia per compartir anime, manga, videojocs, etc. I des del bon inici també és veritat que va generar doncs, una comunitat alternativa que era la de random. No? Tenies anime, que era el A, i B, que era random. I des d'aquella comunitat de B, la comunitat d'usuaris de 4chan s'ha anat, diguéssim, podrint i ha anat deixant anar una mena de fum tòxic arreu d'internet. No? Hi havia molts altres bulletin boards com 4chan a l'època, simplement aquest va agafar una inèrcia pròpia, però diguéssim que no era ni de bon tros l'únic, ni és ni de bon tros l'únic encara avui en dia. No? Dos dels seus boards més tòxics i més problemàtics són aquest que he dit, que és el subfòrum B, el random, i un altre que es diu Pol. Pol i B són, diguéssim, les adreces amb les quals entres al fòrum, que acaben sent els noms. No? Si tu vens de Pol, vol dir que vens de Politically Incorrect, el subfòrum dedicat a totes aquelles idees políticament incorrectes, i en el cas de si vens de B, doncs vens d'un lloc que és random. En tots dos casos, no és gens necessari que ho visiteu, ni jo us ensenyi massa, però bàsicament està ple de pornografia, esvàstiques, contingut racista, antisemític, misògin i bàsicament gent organitzant atacs contra gent, bromes, memes constantment de tota mena. I per entendre que això passa, cal entendre que l'element clau aquí és l'anonimat. És a dir, tothom pot escriure a 4chan de manera anònima, sense necessitar un usuari, i hi ha molt poc baneig, hi ha molt poca moderació, i per tant, entre moltes altres coses, entre moltes altres comunitats, perquè si veieu, doncs aquí hi ha moltes altres comunitats diverses, també genera odi i genera aquest tipus de contingut tòxic. No? Interessantment també, de 4chan en surt Anonymous, l'Anonymous que tots coneixem. Anonymous, de fet, fa referència al fet de que, com que tots els usuaris escriuen des d'un usuari que es llegeix Anonymous, sembla que sigui un sol personatge que té una mena de conversa amb si mateix constantment i l'han utilitzat, aquest personatge, l'Anonymous, per, quan fan algun tipus d'atac organitzat, doncs desplegar-se. Curiosament, també, és interessant veure que Anonymous ha sigut un moviment que ha sorgit com a crítica a l'establishment, no? I des d'una perspectiva, en alguns casos, no sempre, però que es pot considerar d'esquerres. No? I això, aquest fet explica la dificultat de dir simplement que 4chan és un fòrum d'extrema dreta. 4chan és moltes coses, però té aquestes característiques pròpies en les quals, bueno, és obvi, no?, que hi ha un problema de contingut d'odi. I és prou obvi, perdoneu, aquí, és prou obvi, entre altres coses, perquè tot i que els seus defensors, els defensors que diuen que això que estic fent jo és normi, no?, que m'acusarien a mi de normi per dir des de fora que 4chan genera contingut tòxic, ells,
la seva resposta és dir tot això són comentaris sarcàstics i irònics, tot això és una broma, diuen for the lols, no? Per les risses. Però no és del tot cert, no? Perquè, altra vegada, com passava amb el cas dels incels, hi ha una gran quantitat d'atacs, agressions, assassinats i tota mena de formes de violència i d'amenaces vinculats al subfòrum de Paul, de Political Incorrect, i al subfòrum de Random, de B, com per exemple aquesta que, curiosament, bé, no, curiosament no, és sistèmic, però el 2015 ja hi havia una manifestació a Minneapolis de Black Lives Matter per un altre jove negre assassinat per la policia i fa 5 anys, i dos membres de la comunitat de Paul de 4chan s'hi van dirigir armats fent un vídeo saludant els altres membres de la comunitat i van intentar assassinar diversos manifestants. Per sort no ho van aconseguir, però perquè ens entenguem, de 4chan genera, o sigui, 4chan genera moltes coses, entre les quals aquest tipus de violència. No? L'altra peça d'aquesta estructura gegant per sota d'internet, no, és Reddit. Reddit és una mica més conegut, Reddit és una mica més per tots els públics, també a nivell de disseny. Hi havia un vídeo que deia que, si, que Reddit era la portada d'internet, no, la primera pàgina d'internet, de fet és el seu eslògan, però llavors 4chan era com el senyor de les mosques, és a dir, el lloc boig i salvatge on tothom es baralla. No? Reddit és un intermig, és una mena d'àgora gegantina amb centenars de milers de subfòrums, de subreddits, és a dir, de comunitats d'interessos que els propis usuaris van generant i que té 500 milions d'usuaris arreu del món. I té una particularitat interessant, que és que com més vots dels usuaris té un contingut, més a dalt, més amunt de la pàgina es veu, es visibilitza i, per tant, més visible és. No? Això permet doncs, que d'una forma molt ràpida un usuari de Reddit pugui veure de què està parlant el món. No? Així com Google és el lloc on tu vas a buscar alguna cosa, Reddit és el lloc on vas a veure què busca la gent. I Reddit ve de I read it, ho vaig llegir, és el que diuen, el que esperen, el que s'espera que diguis a les converses, no? Quan algú et parla d'alguna cosa, tu diguis, oh yeah, I read it on Reddit. És un lloc, per tant, que està en contacte a través d'aquestes comunitats amb 4chan i amb les cultures i amb les coses que passen arreu de l'internet, però que a través d'aquest mecanisme dels vots fa que es popularitzin i es filtrin al mainstream. No? Una altra broma que sol ser així, tu vas a la portada de Reddit, veus un mem o veus algun tipus de vídeo i al cap de 2 o 3 setmanes el veus als mitjans. No? Crec que queda clar en tots dos casos. Reddit és un lloc fabulós i interessantíssim. Crec que és molt agradable d'investigar subreddits interessants i bonics. S'aprèn moltes coses, però tot i que hi ha hagut un bon esforç de moderació, segueixen havent-hi i hi ha hagut moltes comunitats molt tòxiques d'odi també i de diguéssim, de misògines, racistes, etc. Aquí us n'he posat algunes de les que han aconseguit eliminar i moderar, però bé, que sapiguem que també d'allà ve part d'aquest problema que s'ha anat generant. No? Entesos. I després de parlar de 4chan i de Reddit, a mi m'agradaria passar revista de 3 bombolles de comunitats preexistents en el substrat digital en tota aquesta història. Són 3 espais que ja existien i que el que ha passat és que en aquestes guerres culturals s'han aglutinat i s'han fet grans. ¿Vale? I també ens servirà per veure una diferència que sovint no aconseguim fer entre alt-right i alt-light. Perquè a vegades diem alt-right a la bossa aglutinada de totes aquestes coses, quan en realitat alt-right és una cosa molt més específica i molt més concreta. No? De fet, l'alt-right és això que veieu, són neonazis i supremacistes blancs explícits que tenen un discurs obertament racista, són hereus del Ku Klux Klan, tenen almenys als Estats Units tota una estratègia a llarg termini per acabar convertint els Estats Units en un etnoestat blanc i clarament han estat sempre doncs, violents, activament violents contra les minories immigrants. Stormfront.org és un dels seus espais antics
a internet globals. El seu inventor és aquest senyor, el Richard Spencer. Perdó, el Richard Spencer és un dels participants, no és un dels inventors, però Stormfront segueix sent, a dia d'avui, un dels espais aglutinadors d'extremes dretes neonazis del món. També n'hi ha d'altres, no? com Daily Stormer, Dissent, el subfòrum de 4chan de Political Incorrect que hem vist abans, no? I també fora del mainstream i de les xarxes socials, doncs, han aconseguit generar altres espais com 8chan, un altre semblant a 4chan, però és a dir, és el mateix que 4chan, més reduït i més dedicat en aquests interessos ideològics de l'extrema dreta, o quan molts dels membres de l'alt-right van ser expulsats de Twitter, es van passar a una alternativa que és Gab, que vindria a ser una alternativa a Twitter, no? Però per entendre'ns, el que m'interessa d'aquí és que l'alt-right no és un moviment que dissimuli la seva ideologia purament neonazi, és un moviment obertament neonazi que s'ha apropat al poder gràcies a Donald Trump i a l'aglutinament dels altres espais, no? Per visibilitzar-ho, vull ensenyar un petit fragment d'un discurs en la campanya de Donald Trump d'aquest senyor, el Richard Spencer, que és una de les veus del moviment a nivell internacional. To be white is to be a striver, a crusader, an explorer, and a conqueror. We don't exploit other groups. They need us and not the other way around. For us as Europeans, it is only normal again when we are great again. Hail Trump! Hail our people! Hail victory! Veieu, aixequen els braços, és a dir, és claríssimament aquí no hi ha cap esforç en dissimular, no? En canvi, l'alt-light és un moviment, diguéssim, més orgànicament digital i diguéssim que l'Angela Nagel és molt interessant perquè diu que creu que hereden, no, les estratègies com gramscianes aplicades a la dreta i hereden aquesta estratègia de la nova dreta francesa dels anys 60, no? No és una extrema dreta tan explícita i fan servir molts eufemismes, no? Per comptes de defensar un etnoestat blanc, defensen la civilització occidental. Els seus enemics no són les altres races, sinó la immigració i els moviments que ells en diuen marxistes culturals, no? Les polítiques d'identitat, el feminisme, els social justice warriors, els lluitadors de la justícia social. Però, al final, gratant per sobre d'aquesta escorça discursiva que es protegeix, sí que hi ha clarament una apologia a, per exemple, no permetre a les minories el dret a vot o en enviar musulmans a fora dels països que consideren occidentals i europeus, no? La manera, el mecanisme amb la que han aconseguit ampliar el seu discurs és posant més èmfasi en el fet que és important la llibertat d'expressió que en el contingut, no? Sovint, veurem ara alguns exemples d'alguns personatges d'aquest moviment, el que juguen és a denunciar que la seva llibertat d'expressió està sent perseguida i que ells simplement consideren que l'àgora pública ha de tenir tota mena de discursos, no? Interessantment, aquest espai, l'alt-right, fa molts anys que té una xarxa molt potent de bloggers, de youtubers, de podcasts, de ràdios online. Han adaptat molt ràpid el seu discurs, potser per falta d'altres espais en el mainstream, però que diguéssim que durant molts anys van estar construint un ecosistema molt fort a internet, en part xuclant de l'alt-right, del moviment que hem vist anteriorment, no? Alguns dels seus personatges més identificatius són aquest noi, el Milo Yiannopoulos, que és un youtuber britànic que bàsicament ha posat molt l'èmfasi en aquest joc retòric d'anar a les universitats dels Estats Units i del Regne Unit amb fer una mena de performance en la que fa una xerrada com desplegant la seva ideologia i en la que en aquella situació d'ell com a,
com a persona que parla i el públic, quan el públic se li fa alguna mena de crítica improvisada denunciant alguna de les coses que diu, ell ja té tot un espectacle, no?, per com ridiculitzar les polítiques d'identitat i ridiculitzar, doncs, els estudiants crítics, o fins i tot quan ha sigut expulsat d'alguna universitat, doncs, ell acumula, doncs, aquesta mena de caràcter de persona que s'enfronta a aquestes situacions, no? Bàsicament, en el seu discurs fa una barreja molt, molt poti-poti d'una mena de valors occidentals en perill, de llibertat d'expressió, d'antifeminisme i anti-immigració, no? Un altre cas interessant és el de la Lauren Southern, ara bastant desapareguda de les xarxes socials, però fins ara una activista canadenca d'extrema dreta molt obsessionada amb la immigració i amb el feminisme i una de les defensores d'una teoria conspirativa sobre el gran reemplaçament, no? Segons el qual una suposada població, ella diu occidental però es refereix a blanca, està sent substituïda per altres identitats. La Lauren Southern és un bon punt intermig entre l'alt-right, els més neonazis oberts, i l'alt-light, però la diferència és aquesta samarreta, si us hi fixeu, ella du aquesta samarreta que posa It's okay to be white, i no ho fa en una lògica de com un membre de l'alt-right duria una esvàstica, sinó que ho fa entenent autoconscient, no? Entenent que aquesta samarreta li permetrà fer un discurs de si jo poso white us enfadeu, però si en canvi poses black no, no? I aquesta autoconsciència de l'espai del retòric és una altra de les diferències importants entre l'alt-right i l'alt-light, i la Lauren Southern està allà al mig. Un altre exemple, aquest és bastant més conegut, perquè és l'home totpoderós que està a tots els draps del món, és l'Steve Bannon, que bàsicament és un activista estratega molt exitós. Va començar amb Breitbart News, el gran mitjà de comunicació de l'alt-light, i va ser el vicepresident de Cambridge Analytica, que recordem que Cambridge Analytica era aquella companyia d'anàlisi de dades que va treballar per Trump i que bàsicament treballava a Facebook, analitzant dades de Facebook per Trump, i va utilitzar informació privada de 50 milions d'usuaris de forma indeguda per la campanya de Trump i també pel Brexit. Steve Bannon, a part de ser el vicepresident de Cambridge Analytica, era el cap de campanya de Donald Trump. És a dir, que, vaja, bàsicament està bastant clar. Després va passar a ser el cap d'estratega de la Casa Blanca i va ser l'impulsor d'aquell veto de viatge a diversos països del Pròxim Orient. És a dir, tampoc es va amagar gaire ben aviat per desplegar la seva ideologia racista, no? I un cop va marxar del govern de Donald Trump per desavinences, s'ha dedicat a fer una mena a convertir-se en el promotor internacional dels partits d'extrema dreta del món, en el que bàsicament el que intenta és convertir-los de l'alt-right a l'alt-light. Intenta convertir-los a un estil més autoconscient des de la modernor, no? De l'alt-light, de la retòrica, etc. Té un vincle molt important amb el Front Nacional a França, amb el Fidesz a Hongria i, clarament, amb Vox a Espanya, no? Això explica, en part, la capacitat de Vox també a un cert canvi d'imatge dels darrers anys. I, a part de alt-light i alt-right, una tercera bombolla que dèiem, no?, és la manosfera. La manosfera, bàsicament, és la que integra tot de col·lectius, blogs, fòrums, xats, en el que diversos col·lectius d'homes, bàsicament d'ideologia misògina i antifeminista, ells diuen que defensen els drets dels homes, no? Un dels espais que ja hem comentat són els dels incels, no?, que s'organitzen amb un fòrum i amb una wiki molt, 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 molt desplegada, molta informació, i amb diversos subreddits i amb diversos espais d'internet. L'MGTOU, que és el Men Going Their Own Way, que bàsicament és un col·lectiu antifeminista que defensa que els homes s'han de separar una societat que no els oprimeixi. I els PUA, els Picking Up Artists, que aquests són per mi són tots horribles, però aquests són els que provoquen més tensió, no? Bàsicament són una sèrie de suposats experts
que enganyen a joves per internet, donant-los com trucs i jocs psicològics per aconseguir lligar. I l'anomenen això, the game, no? El joc. El que fan aquests picking up artists és considerar les dones, que les dones no tenen, diguéssim, opinió pròpia i que fent una sèrie de coses les desactives un mecanisme, no? En fi. I una altra comunitat de la manosfera forta és aquesta, la dels drets dels pares, no? És un col·lectiu per diguéssim, agafar gent de l'àmbit potser d'una edat més gran que intenten doncs, donar suport a pares que han perdut la custòdia durant divorcis i coses així. Tots aquests col·lectius tenen en comú un punt de melodramàtic, un punt d'autoironia, un punt una estètica pròpia, tota una sèrie de pel·lícules i de referències compartides. Una de les més importants és Matrix, de la qual han agafat un concepte que vincula tot això que hem dit fins ara, no? El red pilling. El red pilling és empassar-se la pastilla vermella. I això és un concepte que s'ha convertit en central en la subcultura que conformen tots aquests col·lectius que hem vist abans, que consisteix bàsicament en emular aquesta escena de Matrix en la que al protagonista se li ofereixen dues opcions, no? O prendre's la pastilla vermella per saber la veritat i descobrir la trista realitat, no? O empassar-se la pastilla blava que li permetrà seguir vivint en un conte de fades on no sabrà mai la veritat, però ell es pensarà que sí. I juguen molt amb aquesta idea per obtenir nous membres, no? Escoltem un moment l'escena perquè crec que és molt interessant els paral·lelismes que permet. Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room, you can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage. Born... El Neo se li proposa, no, aquest sortir de la zona de confort, que jo crec que ha tingut tant èxit en la manosfera i en aquests espais de l'alt light, bàsicament perquè fa aquesta, això com poso la diapositiva, una apel·lació a la transgressió, no, individual de la masculinitat clàssica. Atreveix-te a ser políticament correcte, a no pensar com la resta de gent que comparteix el vídeo de Connie, no? I fins i tot atreveix-te a ser autodestructiu i a ser agressiu, perquè això et farà ser real, no? Hi ha tota aquesta cosmovisió que es va formant i que serveix a aquestes comunitats per ampliar el seu públic i el seu atractiu, no? Com que qualsevol mem, hem dit, que es va transformant i es va complicant i desplegant amb el temps, la comunitat incel agafa el concepte de red pilling, que és aquest procés de veure la veritat més enllà de l'establishment, no? I converteix un següent estadi, que és la black pill, la pastilla negra, en la qual volen englobar, doncs, totes les idees fatalistes biodeterministes, no? La determinació de l'atractiu. És bàsicament renúncia a lluitar, renúncia a veure la veritat i a res, perquè és que el món és tan cruel que no hi ha res a fer. El black pilling, que també forma part d'aquestes comunitats, és molt, és diguéssim, típic del victimisme incel i és una porta molt, molt útil d'entrada a la comunitat de persones, sobretot nois joves, que poden estar passant malament amb problemes de salut mental i que veuen en això, doncs, una explicació, una cosmoexplicació, no?, que els permet tenir un sentit i dotar de sentit la seva situació. És clarament els incels són clarament unes comunitats més tòxiques i preocupants en aquest sentit per aquest tipus d'estratègies. Molt bé, tornem a la cronologia.
Totes aquestes bombolles que hem vist i totes aquestes estructures com 4chan, Reddit i les xarxes, tot això implosiona i tot entra en una guerra explícita en el Gamergate, el 2014. El Gamergate van ser una sèrie d'atacs organitzats des de 4chan i Reddit i campanyes d'assetjament molt agressives contra diverses dones feministes que havien intentat aplicar la seva, diguéssim, perspectiva política en el món dels videojocs. Una referència prèvia al Gamergate és aquesta sèrie que va fer l'Anita Sarkeesian el 2013 o 2012, que es diu que és una sèrie que es diu Damsel in Distress. És espectacular, us la recomano a tots i totes, perquè bàsicament fa una revisió molt detallada i molt interessant del paper de la dona en el món dels videojocs i del paper sovint objectivitzat de la dona. No és que no sigui la protagonista, és que a vegades és la pilota, diu ella, no? La pilota del camp de joc entre dos homes. No? Us poso un fragment molt curt per situar-nos. The brief intro sequence accompanying many classic arcade games tends to reinforce the framing of women as a possession that's been stolen from the protagonist. Com en diverses introduccions de videojocs, no, es fa servir aquesta dona robada com un objecte. Doncs l'Anita té tota una sèrie molt interessant explicant aquesta mena de fenòmens. Una altra de les víctimes del Gamergate i la que enceta el Gamergate és Zoe Quinn, que el 2014 publica aquest videojoc textual autobiogràfic que es deia Depression Quest, que és un videojoc que bàsicament consisteix en una sèrie de textos autobiogràfics en el que és com el tria de la teva aventura. No? Aquest videojoc, que intentava visibilitzar la depressió i els problemes de la depressió, va ser extremadament criticat a 4chan perquè fugia dels estàndards com del format típic de joc d'habilitat i també perquè es detectava doncs, un camp molt fàcil on ser cínic, no? I on atacar. El fet, però, que rebés bones crítiques en alguns mitjans de videojocs més indie va ser el que va fer explotar una gran guerra online en la que molta gent, molts gamers, molts jugadors de videojocs que fins ara no havien format part d'aquestes tres esferes s'hi van apropar, no? D'aquestes tres esferes de l'alt-right, l'alt-light i la manosfera. I van començar, bàsicament, a enviar amenaces de mort, fotografies privades, amenaces de violacions, a la Zoe Quinn, a la Anita Sarkeesian, a la Brianna Wu, que era una altra desenvolupadora de videojocs, a la Felicia Day, com veieu, tot dones, que van rebre molts atacs. Com que va ser un fenomen tan bèstia, va arribar als mitjans i es va fer un gran panorama ideal pel discurs, no, de l'alt-light. I, per tant, membres com el que hem vist, no, el Milo i Anniopoulos van sucar tot el pa que van poder la controvèrsia i es van col·locar al costat dels gamers, que de cop era una mena de comunitat nova que lluitava contra les social justice warriors, les polítiques d'identitat. No? Per entendre'ns, això va marcar aquesta bipolaritat gegantina a internet. D'un cantó teníem els polítics, això des de la perspectiva de l'alt-light, per un cantó teníem els políticament correctes, no? I per l'altre cantó teníem els lliurepensadors, per un cantó teníem els lluitadors de la justícia social, per l'altre cantó teníem els gamers, per un cantó teníem tota la vocació dels espais segurs, de les universitats segures, del coneixement amb compte i amb respecte a les minories, etc. I per l'altra banda teníem la llibertat d'expressió, teníem els normis i teníem els anònimos. No? Per una banda teníem el sentimentalisme, que és el que associen ells en parlar de Depression Quest, i per l'altra banda teníem un humor negre, blue pill, red pill. No? Això aquest és el relat que va aconseguir fer encaixar sobre l'estructura d'internet l'alt-light.
I aquest relat, en que avui dia encara ressona, no? en la que les comunitats de gamers són tribals i tenen aquesta mena de valors masclistes, i en canvi doncs, el global del mainstream és liberal en el sentit americà, no? És a dir, és respectuós, etc. Aquesta lògica va influenciar absolutament l'ambient cultural d'internet i va aconseguir doncs, el que veurem ara, no? La consolidació amb Donald Trump a la presidència. Això és un gràfic, això que veieu aquí és un gràfic de Google Trends, en la que a partir de que el Gamergate enceta el 2014, veieu com altres conceptes com incel, que hem repassat, o alt-right, de cop es despleguen, no? El Gamergate va ser l'eina aglutinadora final que va fer néixer aquest alt-right, ara sí entès com totes les bombolles barrejades. Aquest llibre increïble de Proyecto Una, que es diu Leia, Rihanna i Trump, de com el feminisme ha transformat la cultura pop i de com el machismo reacciona con terror, parla molt bé d'aquest fenomen. Parla d'aquest enemic fantasma indefinit i mutable, y digo, un enemigo que puede emplearse para hablar a sus afectados virtuales, la gente de a pie, y así dirigir su descontento. Doble punto, porque además les permite presentarse como rebeldes frente a un sistema corrupto por la catequesis de la izquierda y el puritanismo feminista. La invención de un enemigo fantasma es exactamente lo que va a pasar con Gamergate, y aquest enemigo fantasma va a ser el que va a rebre diguéssim, tots els atacs i tots els trolejos i tot l'odi i totes les bromes de la comunitat els següents anys, no? La consolidació és en aquest subreddit, per exemple, que és el subreddit, la comunitat dins de Reddit de The Donald, que bàsicament va ser un espai de suport a Donald Trump que aglutinava membres de totes les comunitats que hem anat repassant amb una base social nova molt forta de gamers alienats pel Gamergate, no? Va ser molt vital en la propagació de les teories de conspiració i es va explotar molt aquesta idea dels trolejos per fer propaganda gratuïta de Donald Trump arreu de la xarxa i utilitzant el cicle de vida aquell que hem vist abans del mem per colar en el mainstream tot de missatges i jugar amb el mainstream des d'aquest espai, no? Es van inventar això de la gran guerra dels mems, que bàsicament era com gamificar tota aquesta nova base social per tal de que fes propaganda per Trump. Molts dels membres de The Donald no eren ni ideològicament propers a Donald Trump, però van participar d'aquest joc perquè dins de tot aquell ecosistema que hem vist abans era el seu paper i per això ho feien, no? Aquí un dels elements més claus per explicar aquest fenomen va ser un mem, justament, que és el Pepe the Frog, que és el gran símbol del trumpisme troll internetil, no? Té mil cares, mil formes. A diferència, recordem, d'aquella imatge estàtica d'Obama, Pepe the Frog es transforma i muta constantment, no? De fet, és un personatge d'un còmic que es diu Boys Club, de Matt Fury, que 4chan, una altra vegada, ja el 2008, havia utilitzat i havia manllevat com a mem, diguéssim, però que no tenia aquesta com implicació política, i l'alt-right, entesa com la nebulosa alt-right, se l'apropia el 2016 a la campanya de Trump, no? I Donald Trump, que amb Steve Bannon, diguéssim, dominant aquesta situació des de la campanya, aprofita i accepta, diguéssim, aquest suport, cosa que encara l'excita molt més, no? Donald Trump no deixa de ser l'últim troll del Gamergate, l'última broma del Gamergate que pots estirar fins a portar-lo a la Casa Blanca i quin riure, no?, aconseguir, doncs, arribar tan lluny. Darrere de tot això, i per això dic quin riure, perquè hi ha aquest axioma que es diu la llei de Poe, que explica que és molt difícil a internet diferenciar extremisme de paròdia, no? I què és paròdia, què és una sàtira i què és extremisme? Aquesta ambigüitat per disseny s'aprofita molt sovint per mofar-se de l'outsider, del normi, que intenta analitzar una comunitat i assenyalar que hi ha una situació tòxica, etc., no? L'acusa de no estar veient que allò és una broma, que allò és una paròdia. Però, clar, com que recordem que els memes són eines de contingut que es transforma
segons qui l'utilitza, és molt difícil saber que la persona que està emetent un missatge està fent una paròdia i no està fent realment un missatge d'odi, no? I aquí, en aquesta vinculació entre paròdia, sàtira i fonamentalisme, és on es desplega i funciona bé tot aquest espai. Ara veureu per entendre'ns amb el que estic referint-me. El Pepe de Frog ha anat mutant d'unes formes que indiquen moltes coses, però que mai saps fins a quin punt aquestes mutacions indiquen una paròdia o indiquen una ideologia, no? El Pepe de Frog s'ha convertit en Kek. Kek és una expressió que ve d'un videojoc que es diu World of Warcraft, però també és un déu egipci i fa una mena de relació de Kek com a divinitat i que viu en un país que es diu Kekistan, que té una bandera inspirada en la de l'Alemanya nazi i que lluita contra una Normistan, que és on viuen els normis, és a dir, els outsiders, és a dir, els que no formen part d'aquestes comunitats, no? És realitat que les comunitats que fan aquestes bromes i aquests kekistans i el Pepe de Frog són neonazis encoberts, és una part de la veritat, però també és una part de paròdia per trolejar el mainstream, que no té cap eina ni cap mecanisme per identificar quan una cosa està sent una broma infinita o quan una cosa està sent realment una declaració d'intencions, no? Aquesta protecció per sistema és el que ha fet que l'alt-right pugui anar augmentant la seva influència sense rebre, diguéssim, massa mal. En el cas de l'estat espanyol, ja vaig acabant, tenim Forocoches, que vindria a ser l'espai per excel·lència a l'estat del que han fet 4chan i Reddit en algunes ocasions en la cultura anglosaxona, no? Fa la mateixa funció d'influència i de fàbrica de memes i de filtratge que 4chan i que Reddit, i té aquesta comunitat molt forta des del 2003, és un dels 10 fòrums amb més activitat del món, i manté una certa, diguéssim, un cert control de la població del fòrum, perquè ara avui en dia necessites una invitació per poder-hi participar, no? Diguéssim que molts dels membres de Forocoches tenen el mateix ideari reaccionari que hem vist en les comunitats que hem repassat abans. Hi ha incels, hi ha supremacistes, hi ha un gran pes en l'antifeminisme i en discursos contra la immigració, i també hi ha qüestions més idiosincràtiques espanyoles com catalanofòbia, bascofòbia o apel·lació al franquisme, no? Com sempre passa, però, i això ens oblidem sempre de dir-ho, no tot Forocoches és aquest tipus de discursos. Sempre aquesta mena de temes i d'ideologies conviuen amb contingut banal, amb bromes i amb contingut, diguéssim, més del dia a dia sense càrrega política, no? Part d'això el fa interessant i poderós per molta gent. La influència de Forocoches arriba, es desplega a un públic molt jove que consumeix informació a través de YouTube, via aquesta mena de youtubers que són la primera relació amb la política que tenen molta gent jove no polititzada, molts gamers de l'estat, no? En aquests tres casos, Joan Planas, Un tio blanco hetero, Roma Gallardo, són tres estils i tres diguéssim, influencers en les seves òrbites que conviuen molt sovint amb youtubers molt més grans i amb molta més base social i que no estan polititzats. I conviuen d'una manera molt natural, sense una diferència clara, no? I això és el que sovint és el primer contacte amb qualsevol ideologia política que tenen molts joves. No us poso el seu contingut perquè no cal, però bàsicament ataquen allò políticament correcte, ataquen el feminisme, en aquest cas també ataquen l'independentisme a Catalunya, ataquen la progressia espanyola i tots fan una defensa bastant explícita de Vox. Com podeu veure, ve a ser ben bé el mateix que hem vist en els casos del Milo i de l'alt-right, però portat a Espanya, no? I en el cas d'Espanya i en el cas dels Estats Units i arreu del món, tenim l'altre fenomen, que és l'evolució de la perspectiva que tenim de les xarxes socials. La idea de que les xarxes socials
són una eina il·lusionant i per una eina com de lluita i de transformació social s'han dissipat, no? Bàsicament. I ara ja han arribat a visibilitzar la saturació en la que es troba ara mateix la cultura alternativa. Ho volia afegir aquí al final perquè crec que és rellevant entendre que internet no està fet de places públiques en les que les nostres converses funcionen de tu a tu amb normalitat. Internet està fet de places privades, és a dir, d'espais muntats per empreses que tenen els seus propis interessos, i això determina en gran part les nostres converses a internet, no? És a dir, els interessos privats d'una plataforma com Twitter o com Facebook fan que veiem una sèrie de continguts o no una sèrie o un altres, i determinen també l'estat d'ànim amb el que ens mantenim davant de la pantalla. I això, diguéssim, que ha col·laborat d'una forma directa i evident en que aquest fenomen de l'internet obscur, tribal i d'aquestes ideologies properes a l'extrema dreta s'hagin pogut desplegar amb tanta facilitat i tanta tranquil·litat. I també em sembla interessant destacar que si aquestes ideologies d'extrema dreta han funcionat tan bé, és també en part perquè són molt més properes a com funciona precisament l'establishment i el sistema, no? El sistema és racista per definició, i per tant és ben natural que quan les empreses privades que lluiten pels seus propis interessos volen desplegar-se al màxim possible, estiguin potenciant ideologies d'extrema dreta. Hi ha un llibre fantàstic de la Sophia Umoja Noble que es diu Algorithms of Oppression, que parla d'això. Parla de com el mainstream i l'establishment no són espais dominats per cap mena de marxisme cultural, sinó al contrari, no? Les xarxes socials reprodueixen aquestes lògiques absolutament masclistes i racistes. Ella posa aquest exemple, que és el que motiva el llibre, que ella va buscar black girls per veure coses per les seves filles, i tot el que Google oferia era pornografia i objectivització. De fet, van canviar el resultat de les cerques gràcies a les seves denúncies. O també posava aquest altre exemple de quan busques a Google tres joves adolescents negres, el que ofereix són tres joves detinguts per la policia, no? Amb això simplement que quedi clar que tot aquest relat dels outsiders que arriben al centre és possible perquè el centre està plegat d'unes plataformes que no són àgores públiques neutrals, sinó que són espais depredadors, no? La Gia D'Alentino, a Trick Mirror, té un dels assajos que es diu The AI in the Internet, també està el llibre en castellà i us l'he deixat en el document d'enllaços, en la que parla de com funcionem a internet, no? Parla de la comercialització de la nostra identitat personal i de que la identitat personal és una performance que necessita engagement, i que no hi ha engagement sense magnificació. I això és molt interessant perquè això és una altra clau per entendre què ha passat aquí. L'engagement que et demana retuits i que et demana likes a Instagram reclama que tu t'inflamis, t'irritis i t'indignis i magnifiquis qualsevol idea que tens sobre el món, no? I aquesta exageració ha facilitat clarament que el discurs demagògic de l'extrema dreta florís bé. No sé com anem de temps, crec que m'estic passant una mica, però m'agradaria acabar amb, com dèiem abans, amb una mica d'esperança amb que això... Vale, Víctor, gràcies. Amb que aquesta situació que hem viscut aquests darrers anys a internet, aquest enfosquiment de la cultura digital, pot ser que estigui en crisi i pot ser que estiguem davant d'una petita... un petit canvi polític-cultural, no? Hi ha aquesta idea, això és un meme, precisament, que diu que l'esquerra no pot fer memes, no? Que és la gran broma que s'ha fet des dels espais de l'alt-right, com subratllant, no?, que la seriositat de les esquerres no es pot traslladar a la cultura
de 4chan i de Reddit, i que les esquerres són normis, etc. No? Però últimament, fins i tot de 4chan, la gent comença a espantar-se de que estan sortint tot de veus i de com ambients que des de l'esquerra estan llegint molt bé aquest llenguatge, i no només l'estan llegint bé, sinó que l'estan subvertint i l'estan transformant al seu gust, i estan aprofitant que, diguéssim, que tots plegats, potser després de l'impacte inicial que han tingut les xarxes a les nostres vides, estem començant a entendre millor aquests mecanismes invisibles amb els quals ens afecten i ens influeixen les coses, no? I una de les veus... Puzzle together on the... Quieta, para. Una de les veus rellevants, jo penso, a nivell internacional, que fa una feina molt interessant en desactivar tots els mecanismes que hem revisat de no, ideològics, és la ContraPoints, que és una youtuber fabulosa que desgrana en vídeos molt llargs comunitats com els incels o personatges com el Jordan Peterson, que és una altra de les veus de l'alt-light, no? I us poso un fragment molt curtet perquè vegeu el seu to i el seu estil, bastant peculiar i interessant. On one hand, we have Marxism, a fundamentally modernist worldview that theorizes the human condition in economic terms. On the other hand, we have postmodernism, a skeptical worldview that denies our capacity to know any universal truths about anything. On the face of it, it would seem these two ideas are not compatible. And there is an extensive history of dispute between them, with, for instance, the Marxist Sartre calling Foucault the last barricade the bourgeoisie can erect against Marx. Etc, etc. Són vídeos llargs i plens d'informació, però que han connectat amb un to molt orgànicament internetil i online. No? Altres exemples de com l'esquerra està desplegant-se en un espai on representava que no podia són el fet de que hi hagi, doncs, així com hi ha Donald Trump, que és el gran troll de l'alt-right, l'Alexandra Ocasio-Cortez representa la gran figura política d'aquest espai que ha aconseguit sortir de les trinxeres ideològiques per apel·lar a una població més gran. Hi ha podcasts com Chapo Trap House, que des de fa ja molts anys també, i cada vegada amb més audiència, llegeixen molt bé el llenguatge online. I youtubers, gamers i streamers com Destiny, que és un ex-membre de l'alt-right pro-Trump, que ha transformat la seva ideologia i ara, diguéssim, que és un crític molt dur amb totes aquestes idees i que fa streams amb molts jugadors de videojocs que comentant aquestes ideologies i, diguéssim, criticant-les i desgranant-les. A nivell de l'Estat, doncs, tenim el cas de les fancams de K-pop. A nivell de l'Estat i a nivell global ha sigut això, un fenomen recent, en què responien a tuits de Vox i a tuits de Vox de partit amb aquestes fancams, que són uns vídeos gravats per fans del K-pop, que és aquest gènere musical de Corea, que ballaven, les fan camps són uns vídeos en els que fans del K-pop ensenyen els seus ídols ballant alguna cançó o cantant-la, i el que feien tota aquesta comunitat molt activa de fans del K-pop era respondre tots els tuits de Vox amb aquests vídeos, eliminant, diguéssim, tallant el fil de les seves converses i també donant-los la idea i la imatge de que les seves ideologies no valen la pena ni de ser contestades amb arguments perquè són absurdes i estan fora de la normalitat. No? És a dir, que hi ha molt de camp per córrer des de l'esquerra, i aquests dies de les protestes a Minnesota i als Estats Units i ara també arreu del món s'està veient, no?, que hi ha molt de camp per córrer amb el llenguatge i amb les tradicions d'aquestes subcultures online per l'esquerra. Ara sí, per acabar, volia traslladar simplement tota una sèrie de preguntes a vosaltres i comentar-les, si us sembla, sobre tota aquesta evolució, sobre tota aquesta història, sobre tots aquests personatges que potser ens donen alguna pista sobre com serà a partir d'ara
aquest panorama. No? La primera és aquesta, és probablement els mems de les esquerres han trigat més a desplegar-se que els de l'extrema dreta, perquè és més difícil traslladar idees no demagògiques o no tan complexes amb un llenguatge tan immediat i tan ple d'imatges com és el dels mems. No? O potser simplement és que els temps han anat així. M'agradaria saber també què en penseu. Aquesta idea també de que potser l'alt-right i l'alt-light han guanyat temps a l'estar més interessades en aquests espais online perquè els altres espais polítics estaven més pendents de, diguéssim, del prime time offline, no? És a dir, mentre les esquerres estaven mirant més els mitjans de comunicació tradicionals, potser les dretes reaccionàries més expulsades dels mitjans de comunicació de tota la vida buscaven en l'online maneres d'apropar-se més ràpid a noves audiències. No? I clar, aquí la pregunta és si potser la maduració de la cultura online que tenim tots plegats, és a dir, el fet que coneixem més bé tots aquests mecanismes i tots aquests espais permetrà potser que aquestes idees més progressistes substitueixin aquest imaginari d'odi i d'idees antisocials, no? Que ha sigut la primera onada fosca. No? I potser així, ho deixo obert perquè no ho sé, les esquerres reclamaran el que en la teoria tecnoutòpica dels 90 i en l'imaginari, no? Era ja el seu espai, l'espai de transgressió i l'espai de revolta. No? I finalment, la pregunta és si aquesta possible revolta d'esquerres és possible en unes àgores privades condicionades per interessos privats i, si no és així, en quina mena d'espais podem imaginar, no? una conversa online, una conversa política online més sana i més... i diguéssim, menys agressiva i menys violenta. Molt bé, moltes gràcies. I ara, no sé què ha de fer, crec que t'he de donar permís. Ah, no, jo no he de fer res. Hola. Molt bé. Bueno, quina fantasia de conferència, Albert. Ha sigut molt, molt xula, molt reveladora i amb molt de suc. Tenim un parell de preguntes abans de començar aquest debat que proposes. Una, la fa l'Andrea, que és qual és la principal diferència entre 4chan i Reddit? Jo crec que la principal diferència és que Reddit és, té una comunitat molt més gran de gent que hi participa. És molt més comú, és molt més conegut com a espai. I també que no s'hi pot publicar de forma purament anònima. És a dir, tu t'has de crear un usuari que no té per què ser el teu nom, pot ser un àlies, però diguéssim que això permet una certa moderació més alta que no pas a 4chan. No? I també que les tradicions i la cultura que hi ha a 4chan és una altra i el tipus d'usuaris que hi va és un altre, molt més reduïda, i diguéssim que és molt més per a insiders, no sé com dir-ho. Només intentar navegar per 4chan i per Reddit és molt diferent. Navegar per 4chan és més difícil i requereix molta més dedicació i ets un normi molt de més temps a 4chan que no pas a Reddit. No? Reddit és realment potser qui no és tan... Jo crec que aquí hi ha molta gent que consumeix Reddit constantment, però als Estats Units és que pràcticament tothom té Reddit al mòbil i consulta Reddit constantment. Vull dir que no és un lloc especialment estrany. Mm-hmm. També ens escrivia la Laura de Díaz, ens compartia una notícia que era la picabaralla entre Elon Musk, Ivanka Trump i Lili Wachowski, no? De com els artistes també estan en una posició molt sensible per com l'extrema està captant els seus símbols, no? La matèria prima del seu art s'està apropiant d'alguna manera, que és una cosa que crec que també li passa al Max Fury, ja hem parlat de Pepe the Frog,
i el Max Fury, que és l'autor de Pepe the Frog, que és la granota aquesta que utilitza el Raid de mascota, està intentant netejar, no?, el nom del seu propi personatge. És una feina que és gairebé un pluriempleo, no? És pràcticament impossible, perquè és que la lògica d'un mem és salvatge. No hi ha cap manera de frenar-la i aturar-la. I crec que és una mala idea. O sigui, crec que no val la pena intentar aturar res. El que valdria la pena és intentar com reconduir-ho, no? Intentar formar part d'una reacció que sàpiga interpretar aquell llenguatge i reapropiar-se'l. Però és l'efecte Streisand, no? D'intentar prohibir una cosa a internet genera l'efecte contrari, penso. També és interessant, perdona, que Elon Musk hagi, que és un personatge també tan conegut, tan famós, no? Estigui constantment com flirtejant amb aquests espais com problemàtics, com a mínim, d'una forma tan evident, no? Sí, és una cosa que pensava aquests dies amb el Black Lives Matter. Va sortir un vídeo d'una dona negra, diguéssim, negant a la major que els negres estiguessin oprimits a Estats Units. Hi havia molta gent d'esquerres compartint aquest vídeo, no? És quan ja tot el discurs del right ha calat directament en gent que es diu d'esquerres o progressista, si més no. Tenim preguntes per aquí pel xat. ¿No tenéis la sensación de que hay una fuerza queer que es la que está haciendo un uso poco más visible desde la izquierda? No sé si es un tema de afinidades y algoritmos o realmente existe especial representación. Ja, jo n'he parlat d'això perquè avui la qüestió era parlar més d'aquests espais de l'extrema dreta, però hi ha tot l'internet de Tumblr, no? Que representa tot un espai que la gent de Projecto Una coneix molt bé i que seguiu-los a Twitter perquè... Crec que estan connectats, eh? Crec que estan connectats, és fantàstic. Sí. Pues, compreu-vos el llibre també perquè crec que expliquen molt bé justament aquest espai. I és interessant perquè és un espai que ha rebut molt, no? El de les polítiques d'identitat i el de les identitats queer. Ha rebut molt, molts pals, per part de també una suposada esquerra no? Més clàssica que deia que aquest no era el camí. No? I és interessant veure aquests dies justament amb això de les fancams de K-pop, que justament des d'aquest espai més queer que s'està, diguéssim, dirigint a aquestes noves formes de protesta i de visibilització ideològica, no? I en canvi, l'esquerra crítica amb les polítiques d'identitat i amb aquest altre espai més queer estan com fora de joc i estan com no estan sent eficaços responent i no estan sent protagonistes, no, d'aquesta resposta. Vull dir que al final els que potser estaven sent més criticats perquè semblaven més banals no eren gens banals i estaven sent els que estaven a la punta de llança, no? Amb tots aquests moviments més desperts. Mira, la Lorena Sánchez apunta que el Max Fury va executar a Pepe de Frog, el va executar públicament per no regalar-se'l, no?, a l'extrema dreta. I què n'opines d'això? Bueno, és una performance. Em sembla bé. És a dir, el Bad Fury, ell, poc més que executar el personatge pot fer. Diguéssim que amb això ja ha gastat el que ell, com a títol personal, pot fer. Ara es pot dedicar, doncs, a fer-lo renéixer amb altres objectius, amb altres idees, si vol. És a dir, l'autoria, diguéssim, que té poca... Crec que té poca força i poc recorregut en aquestes guerres, no? Mm-hmm. Hi ha més preguntes. El Guim Camps ha preguntat... Bueno, té dos dubtes. El primer és si cal que l'esquerra es comporti com alt-left, s'equipari a l'alt-right, per exemple, tenint granges de bots. I la segona és que si la cultura competitiva dels videojocs i internet en general pot superar-se, o si la podem superar, entenc jo. La primera pregunta, jo entenc que diu que si l'alt-left ha de fer els mateixos tipus de demagògia i d'aprofitament d'eines que diguéssim que no són del tot lícites, no? Jo crec que no,
I crec que més que té molt a veure amb això de que la cultura d'internet evoluciona. És a dir, igual que el 2008 la gent estava flipada amb l'Obama perquè era molt innovador el que estava fent, tota la cosa més com transgressora inicial i molt de bombardejar amb trolls i tota la cultura de com ser molt agressiu i d'atacar d'una forma molt directa als altres, també caducarà. Ha caducat l'internet blanc i naïf, caducarà aquest internet troll i com esgotador, no? I crec que ja s'està veient aquesta tendència. Jo ahir seguia un stream d'un doctor, que és un noi jove, que és un noi indi, que és un doctor psicòleg, que el que fa són sessions per Twitch amb jugadors de videojocs que parlen de salut mental, de tota la mena de problemes que poden tenir, i feia, per exemple, una sessió molt interessant amb un noi que deia que era incel, no? I durant la sessió, és una sessió de 3 hores, amb moltíssim públic, la majoria és d'una comunitat de gent molt jove, gamers, que estan molt interessats en això, en parlar de salut mental, parlar dels seus problemes, i crec que ja estan una mica cansats del troll, no? I de tota aquesta lògica com d'anar a fer atacar alguna cosa. Ja queda una mica com en el passat, no? Mm. I la segona pregunta, no sé, no me'n recordo quina era, ben bé. Si la cultura competitiva dels videojocs, internet, podríem superar-la, no?, d'alguna manera. Sí, ja, la cultura dels videojocs no és una cultura. O sigui, als videojocs hi ha moltes comunitats i hi ha videojocs de molts tipus. Sí que és veritat que els videojocs més comercials i més, diguéssim, que tenen més força, doncs solen ser competitius, però jo vull trencar també una llança a favor de la comunitat de gamers i de les comunitats de gamers, perquè no són orgànicament tot això que hem vist, no són orgànicament masclistes i tòxiques. Són una comunitat molt diversa, amb tota mena de jugadors i de jugadores, de desenvolupadors de videojocs i d'idees. I com igual que la indústria literària o la del cinema, sí que hi ha uns valors, diguéssim, més visibles, però després hi ha moltes subcultures i molt camp per córrer, diguéssim. I crec que ja l'estem superant, aquest mainstream, aquesta forma més típica del joc competitiu agressiu, no? Crec que ja, és més, crec que ja l'hem superat. Mm. Aprofito per recordar que a partir d'aquesta setmana el CCCB reobre l'exposició Gameplay, que molts dels fets que s'ha esmentat estan representats a l'exposició. El Gamergate, tot el tema amb la Nita Sarkeesian, tot això està representat a la expo del CCCB. Hi ha una altra pregunta de Javier Salvador, que la pregunta: creus que l'absorció només aparent d'idees progressistes per part del mainstream, pel washing, per exemple, amb el feminisme, quan encara no estan assimilades de veritat per la majoria, no col·labora la seva vulnerabilitat enfront als atacs de l'extrema dreta? Sí, jo crec que, sens dubte, això va ser la vulnerabilitat número 1 que va explotar l'alt-light. Aquesta, que el mainstream assumís només superficialment una sèrie d'ideologies que després, diguéssim, que era mentida, no? Darrere d'aquesta assumpció de l'escorça, per dins estava buit. El que ha fet és debilitar sovint les posicions progressistes, perquè ha fet aquest miratge que sembli que ja està resolt el problema, no? I aquest miratge l'ha fet més vulnerable, sens dubte, sí. Sí, sí. Projecto Una diuen not all gamers. Exacte. I just abans veig un algú que ha dit que sí. És curiós perquè la mateixa Angela Nagel, qui va parlar d'aquest gramscisme de dreta, té sovint posició crítica contra la política de la identitat. Això és totalment seriós, és molt interessant, també. De fet, ha sigut una mica criticada precisament per això, no? Perquè ella reparteix culpes d'una manera una mica... sembla que estigui com criminalitzant a les víctimes de la seva posició, i per això jo reivindico que justament des de les polítiques d'identitat
ara s'està aconseguint el que jo crec que és la reacció més fresca i més interessant a nivell cultural a internet. No? O sigui, l'Angela Nagel, que explica molt bé aquesta història, no acaba de veure, potser ara aquest llibre també té ja la seva edat, crec que és de... Sí, és ja fa uns anys que el va fer. Poder ara el referia o replantejaria alguna de les coses que va plantejar, no? Sí, afegeix el Bani, que crec que fa... De fet, Nagel va matisar coses que va escriure al llibre. Sí, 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 en articles posteriors, sí, correcte. Sí, sí. De moment no hi ha cap més pregunta. Has dit que has parlat sobre empreses privades i els seus interessos marcant l'agenda del nostre estat d'ànim, no? I hi ha el cas d'HBO i el Calvin Sandunguer, que està ocupant ara mateix el debat de Twitter, no? De si és censura, si no és censura, si... no sé si... Com valores tot el que està sorgint al voltant de Black Lives Matter, que realment és soroll com blancs gestionant reputació amb quadradets negres, no? Tapant realment el que importa, o sigui, boicotejant amb bones intencions, diguéssim, no? Clar, és que això és molt interessant, perquè crec que passen les dues coses a la vegada, no? Crec que, per una banda, hi ha el que deia el Javier Salvador, no? De que hi ha una sèrie de... És una apropiació per part de corporacions i del mainstream d'una sèrie de coses que detecten que estan de moda i per tant, les buiden de sentit, no? Per exemple, hi ha un videojoc, el Call of Duty Warzone, que va posar també un quadre negre, va dir, doncs, com que ha passat tot això, l'actualització la posposarem, no? I al cap de tres dies ja l'ha actualitzat. És a dir, tampoc l'activisme en una corporació s'acaba molt aviat. Però, per altra banda, que hi hagi... Jo separaria això, és a dir, aquesta apropiació per part de les corporacions que tenen els seus interessos, del fet de que molta gent de diversos nivells d'implicació i d'interès considerin que això ha de ser part de la conversa i part de la discussió pública. És a dir, sí que hi ha la banalització per una banda, però per l'altra és una manera de fer de normalitzar una sèrie de lluites que estaven molt invisibilitzades. I per tant, no hi ha una, diguéssim, un judici senzill aquí. Aquí el que serveix per fer avançar una lluita també serveix per buidar-la de contingut, però a la vegada serveix per fer-la arribar a més gent, no? Jo crec que també hi ha una altra qüestió, que és les empreses amb interessos privats, el que referia durant la xerrada i el que em ve al cap, és que internet, tant Twitter com Facebook, com Instagram, com YouTube, tenen aquests mecanismes per fer-nos mantenir el màxim de temps possible a les plataformes, no? I que a vegades és un algoritme que diguéssim, et proposa un vídeo una mica més passat de voltes del que estàs veient perquè així considera que t'hi estaràs més estona, o per exemple, que quan faig slide amb el dit a Instagram faig una mena de palanca elàstica, que això és un mecanisme que imita de les màquines d'escurabutxaques per generar la teva atenció, no? És a dir, em referia a això i amb això vull dir que, en el fons, aquestes corporacions, el contingut és el de menys. El que els interessa és que nosaltres dediquem el màxim de temps possible en aquestes plataformes. Si és per parlar de Black Lives Matter, doncs fantàstic, però si demà és per tirar-nos els plats pel cap, doncs cap problema. Llavors, això jo crec que és el que s'ha de tenir en compte, no? És a dir, el videojoc que posposa la seva actualització, l'únic que vol és vincular amb alguna part dels seus usuaris i que després es passi més estona jugant aquest videojoc. Res més que això. Mm-hmm. L'Andrea apunta que ha sortit també, no? Els fans del K-pop com van inundar les xarxes amb imatges de grups coreans ballant, fent coreografies i inundant els hashtags de White Lives Matter i Black Lives Matter, no? Amb tot això.
Sí, però en el cas de White Lives Matter és interessant perquè el que ho van fer com en la lògica aquesta d'un atac organitzat, perquè després del Black Lives Matter, des de diverses entitats i d'espais com d'extrema dreta, van intentar proposar aquest White Lives Matter com en una oposició al Black Lives Matter, no? I el que van fer els fans del K-pop va ser doncs, inundar-lo de fancams. També ho van fer amb una aplicació de la policia de Dallas que convidava els manifestants a acusar-se entre si penjant vídeos d'altres manifestants que feien alguna cosa il·legal, no? Doncs aquella aplicació també la policia de Dallas la va haver de desactivar perquè estava plena de vídeos d'estrelles del K-pop coreà com Luna i coses així. Has parlat de Forocotxes, que jo crec que potser a nivell nacional és l'única plataforma que ha tingut incidència en un esdeveniment polític, potser, que era l'1 d'octubre, crec que estaven organitzats des de Forocotxes perquè no es pogués votar, no? Per, sí. Llançar... Van tirar el servidor, correcte. Tu creus que no només aquesta història en concret, sinó en general, tot això quedarà enterrat i subterrani? O això d'aquí 100 anys, el Gamergate, el Pizzagate, tot això acabarà als llibres d'història o quedarà absolutament relegat i oblidat? És que jo tinc la sensació que estem a la prehistòria d'internet i d'aquesta nova etapa digital global. I crec que clarament això formarà part de la història política global, perquè té efectes, com hem vist, constantment té efectes en la societat i en l'imaginari, no? És a dir, aquesta idea que a vegades des dels mitjans es fa de que hi ha el món i després hi ha Twitter, crec que és una mentida absoluta. El que passa és que a Twitter tu veus una part de la realitat que la plataforma decideix que tu vegis, però el que passa a Twitter afecta de forma directa i constant la realitat. I això em fa pensar que tenim un problema, perquè si la història del futur ha d'explicar fenòmens que passen en àgores privades, és a dir, en servidors, al final, en ordinadors que té una empresa privada, hi ha una gran part de la història que està en mans de gent que no té cap interès en preservar-la, no? És a dir, per exemple, fins al 2012 el govern dels Estats Units guardava tots els tuits de tothom. És a dir, tots els tuits que es feien, el govern dels Estats Units els guardava a la Biblioteca Nacional, no? Ara ja no ho fa perquè va veure que no tenia cap sentit fer-ho sense un criteri i sense una lògica arxivística de fons, però clar, això planteja... Ja hi ha molts activistes arxivistes que s'estan organitzant com per pensar com seran les historiografies del futur, no? I quins seran els mecanismes per explicar la història des del futur. Però això és realment un problema a tenir en compte i que de moment no el tenim resolt. Bueno, si no hi ha més preguntes, jo crec que ho podríem deixar aquí. Recordar-vos que Albert Lloret el podeu trobar a Twitter @AlbertLloret, on va penjar tots els seus continguts. Us els recomano moltíssim. I res, agrair-te molt, Albert, aquesta xerrada tan interessant i tan meravellosa. A la gent que us heu connectat aquesta tarda i que heu participat al Q&A. I res més, dir-vos que ens veiem dilluns vinent, a la mateixa hora, a la sessió Fes scroll i passa pàgina, on l'escriptora i la periodista Luna Miguel es parlarà del diàleg i la simbiosi entre internet i literatura. Així que res més, moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies a tothom.